té bones vistes. Bé, sí. Ara que em dóna... el pont. Un tram que és molt agut. A dalt ja es veuen astres d'això també, no? Els cables de baixada. Aquí sobretot. Ah, de dalt. Sí, Per la cresta, es baixa per la cresta. sí, sí. Collons de Déu. Hem pujat un bon tros, eh? Sí, ja ho veig. Ja ho veig, ja, que no torna a treva. Em cau el moquillo, tu. No el veia. Que no el veia, veia les grapes i no veia el pont, tu. Això que el tinc a sobre mateix. Som dalt, ja som dalt. Ah, Ja està. Hòstia, és ben dret, això, com mires des d'aquí. És una paret, eh? Va tirar sobre allò. Hòstia puta, tu. Va parir. Ah. Jo pensava que em quedaria a la meitat. Sí. Ja amb això. La crotxa. La crotxa dels collons. Això és el que veiem des de baix, eh? Es veuen els cotxes des d'aquí. Bueno, des d'aquí no ho sé, però aquí sota... La carretera. Bueno, home, la vista és guapa, collons. Eh? Tot el pantà. Hòstia. Diana. Va parir. Hi ha la presa. Sí, no havia vist.
No havia vist la presa, tu. Com se diu això? Sí? Rocles des Creus. Hòstia, a més n'hi ha una creu aquí. Aquest coll del Nargó hi ha una cresta. No és el mateix coll del Nargó. No ho dic casat, hòstia. M'ha caldat per m'ha passat pels morros. Una passada mos han fet aquí. Sí? Hem fet aquí una passada de cortesia. Però és increïble. Que diuen, no, baixa caminant. Bueno, baixa caminant sí, però hi ha algun Sí. passet de grapes també, clar. Però no hi ha ningú més avui aquí, eh? No. Aquell cotxe que deu ser d'escalador. Està en baix o què? No em podies tirar a baixar per les grapes o tirar avall, no? Sabem de què va. Ja sabem de què va, això. Sí. Ha deixat aquí tronc,
Hosti, això està equipat també, oi? Vas tu? No. Cada vegada... Eh? Tu que em fortir les mans. És que la veritat, com que ell també va sortir... No arribarem a casa a mig del matí, collons. Home, no, la rocaneira de... Què hem de fer? Ja que estem aquí ho matem tot, ja.